L'Església de Sant Martí d'Empúries ha acollit aquest cap de setmana l'últim concert programat per aquesta temporada dins el cicle Clàssics l'Escala Empúries, tot un èxit de públic d'aquesta activitat organitzada des de l'Associació Cultural Pau Casals. D'Orient a Occident va ser el títol del programa presentat per Francisco Cuenca a la guitarra i José Manuel Cuenca al piano, amb un repertori molt variat que, entre d'altres, oferia l'adagio del concert d'Aranjuez. Els dos músics formen un duo considerat únic en la manera de fondre els dos instruments, amb elegància i finesa en el toc. Com a duo han desenvolupat una àmplia carrera artística a Espanya, Bèlgica, Cuba, Alemanya, Filipines o Nova York. En els 5 treballs discogràfics que han fet fins ara destaca principalment la música espanyola, uns discos editats i distribuïts per Dial Discos. Tenen també un vídeo gravat en directe al Palau de la Guitarra del Japó. Una altra de les peces interpretades van ser Noches Andaluzas de Marxelí.